Bon dia. Molts heu estat preguntant per la pronunciació aquesta del ED. M'heu sentit dir worked en comptes de worked. Perdó, és que a mi em costa. Worked. M'heu sentit dir opened en comptes de opened i m'heu sentit dir listened en comptes de listened. Molt bé, doncs diguem que té diverses pronunciacions, el ED, i la primera que explicarem seria aquesta. Ed, ed. Utilitzo aquests símbols per dir que això que va aquí són símbols fonètics, són lletres que representen la pronunciació d'una paraula. Si no ho voleu així, doncs podríem dir que seria una mica com una E tancada, no una E oberta, sinó una E tancada més una D. Si voleu el mateix, més o menys en català, una aproximació seria aquesta. I això ho trobaríem, per exemple, aquesta pronunciació la trobaríem en paraules com visit, experiment, experimentar, visitar. La trobaríem en verbs com aid, que és ajudar, o el verb explode, seria explotar. Si ens fixem, l'últim so és una T, l'últim so és una T, l'últim so és una D, i l'últim so, quan diem explode, no diem explode o explodir, sinó que l'últim so és aquesta D. I aquesta és la gràcia. Quan l'últim so és un so T o un so D, com a visit, experiment, estic exagerant la T, aid o explode, la pronunciació és id. Perdó, anem a fer-ho amb símbols fonètics com toca, o id. Fixeu-vos, visit, visited, experiment, experiment, experimented, aid, aided, explode, exploded. Fàcil. Ara bé, què passa quan l'últim so no és una T? Tampoc és una D. Doncs llavors és una miqueta més complicat perquè en català no tenim aquest costum de posar aquests sons en aquesta posició. Però llavors el so sol ser una T o una D. I atenció, aquest seria el mètode número 1, aquest seria el número 2, aquest seria la pronunciació número 3. Però atenció, en català, nosaltres les T's finals i les D's finals tendim a assimilar-les a simplement com si fossin una T. Per tant, el meu consell és fer sempre una T. És el meu consell. Però anem a explicar-ho en detall. Quan l'últim so que hem posat en el verb és un so sord i no és una T, llavors la pronunciació és T. Exemples. Work, worked, watch, watched, lock, tancar amb pany, locked. Torno a dir-lo. Work, worked. Watch, watched. Lock, locked. Pack, empaquetar les coses, packed. Aquest últim so, el so K, és un so sord, el so Ch és sord, K torna a ser sord i K torna a ser sord. Algú direu, és que jo no sé distingir entre sords i sonors. Per això jo deia al principi, mètode 2 i 3, en català, els que sou parlants del català, poseu una T i ja és molt millor
que no la solució que molts agafeu, que és de dir work it, watch it, lock it, unpack it. No, fem una T. Si no sabeu distingir entre sord i sonor, fem una T. Pels que sí que ho saben distingir, que jo diria que tampoc no és tan important, perquè és molt possible que, sense pensar-ho, sense ser conscients, ens acabi sortint el so de la D. Serien els sons sonors. Doncs llavors la pronunciació és una D. Però és el que us deia. Una D i una T a final de paraula en anglès són tan semblants que gairebé venen ganes de dir que pronuncieu una T i ja està. Exemples, doncs, per exemple, seria listen. En passat no és listened, sinó és listened. Una diferència molt petita. Aim, que seria apuntar, doncs en passat seria aimed, aimed, però no aimed. Can, no com poder, sinó com enllaunar un aliment, per exemple. El passat és canned, canned, no can't, sinó canned, etc. Per tant, en resum, quan l'últim so és una T o una D, sí que podem pronunciar id, però si no, pronunciem una T o una D. I si ens costa fer una T o una D al final, perquè són molt semblants, feu una T, que la vostra llengua, el vostre aparell fonador, ja s'encarregarà, encara que no us n'adoneu, de fer la T o la D. I llavors tindríem worked, watched, locked, unpacked, o listened, aimed, canned, en comptes de work it, watch it, lock it, pack it, listen it, aim it, and can it. Okay? Que ja veieu que costa fer-ho malament. En el moment en què comenceu a fer-ho, us asseguro que ja no tornareu enrere i no tornareu a pronunciar malament el ED. Gràcies per la vostra atenció.